noms destacats membres del franquisme que encara es troben als carrers de la nostra ciutat, com el que tenim aquí, Ramon Areny Batlle, alcalde de l'abril del 1939 fins al gener de 1941. En l'època dura del franquisme, Areny era un feixista i durant el seu mandat van coexistir aquí a Lleida, part de la presó, tres camps de concentració. Avui li volen fer quatre acusacions. Ramon Areny i Batlle, t'acusem de ser un mal alcalde, que mentre t'enriquies amb el negoci de la fusta en una ciutat destruïda, milers de persones a la ciutat passaven fam a la presó, reclosos en unes condicions miserables i a la lliure disposició dels guardes, amb abusos i vexacions contra els presos que quedaven totalment impunes. Les condicions de vida en espais com la presó provincial o el seminari vell van ser especialment dures entre 1939 i 1941, durant el teu mandat. Segona acusació, Ramon Areny i Batlle, t'acusem de corrupte. El juliol de 1940, la Direcció General de Seguretat remetia un informe al governador civil sobre l'actitud d'Areny durant i després de la guerra, on se l'acusava de practicar destraper-lo amb la fusta, així com de la compra de finques forestals de forma poc clara. No eres un estraperlista de curta volada que ha de sobreviure a la misèria de la postguerra. Eres una persona vinculada a l'èlit econòmica laboral, ben posicionada socialment, i que vas efectuar moviments de capital de milers de pessetes. Tercera acusació. Ramon Areny i Batlle, t'acusem de franquista, de demanar i ser part activa en la depuració de funcionaris, provocant-ne la seva mort civil al perdre la feina i entrar a la llista negra a l'hora de buscar-ne. Per demanar, i citem textualment, que se traiga al próximo pleno del ayuntamiento una relación del personal que no se haya presentado para ser depurado desde que Lérida ha sido liberada. Hi ha un document signat per ell, que també m'agradaria llegir-lo textualment, en què el acuerdo diu que en sesión plenaria del día de hoy se acuerdan de conformidad con lo dictamentado la destitución de dicho encartado, don Antonio Sirvenguil, del cargo que desempeñaba con pérdida de todos los derechos, salvo los pasivos, conforme a la ley, Lérida a 3 de junio de 1939, año de la victoria. Cúmplase el alcalde Ramon Areny. Anem a la quarta acusació. Ramon Areny i Batlle, t'acusem de feixista. Des de l'entrada dels feixistes a Lleida fins al 1945, 558 persones foren afusellades a Lleida, 148 sense judici. Totes les que van ser durant el mandat de Ramon Areny van comptar amb un informe signat per tu, per Ramon, i que va ser determinat pel seu assassinat amb fets de culpabilitat, com per exemple la de ser membre del POU. I això actualment. En contestación de su atento oficio fechado el día 2 de agosto último, tengo el honor de poner en su conocimiento que de los antecedentes recogidos por mis agentes y los medios de información de que dispone mi autoridad, resulta que Bautista Aguilar Badía pertenecía de antiguo al POUM y a raíz de los sucesos del 6 de octubre de 1934 fue encarcelado por espacio de 14 meses. Durante el movimiento enardecía a las masas con sus arengas, induciéndolas a todos los extremos. Tuvo un cargo muy importante sin que se pueda precisar cuál. Y más tarde fue comisario político del Ejército Rojo. Lérida, 7 de septiembre de 1939, año de la victoria. La memòria s'ha de fer amb justícia, sense oblit, impunitat. I la justícia vol dir que avui personatges com Areny no tinguin l'honor de tenir un carrer a la nostra ciutat. Et condemnem públicament a esborrar el teu nom dels carrers, a tu i a la resta de franquistes que encara hi sou.